Em dic Milo, tinc 12 anys i fa 2 dies uns militars russos em van agafar prop de la seva base mentre caminava en la Llaruza. M'han portat junt a un grup d'uns 20 turbestans més a un antic poliesportiu. Afortunadament, ell ha escapat. Estic molt espantat. Quan he arribat hi havia més de 100 persones així dins, tots apretats, i a la porta uns militars recarregaven les seues armes després d'haver afusellat a un grup de locals. Porto molt de temps així, m'he mossegat tant les ungles que ja no tinc pràcticament. Crec que abans de que ells em maten ja m'haurà donat un atac al cor. Però, què és allò que veig entrant per la porta? Com un raig d'esperança, l'Espanyol acaba d'aparèixer. Ja està, estic salvat.